Bon dia! Govern espanyol i Generalitat pacten construir o rehabilitar més de 1.100 pisos socials els pròxims anys en 18 localitats catalanes que es finançaran amb fons europeus. El govern proposa un finançament singular per recaptar el 100% dels impostos, però la Moncloa vol una reforma del cafè per tots. Mentrestant, els comuns tombaran els pressupostos de Barcelona i Collboni s'haurà de sotmetre a una qüestió de confiança. El Barça femení juga avui l'anada dels quarts de la Champions contra el Brandt noruec a les 9 de la nit. L'Atlètic de Madrid estaria interessat en fitxar Robert Lewandowski, segons diversos mitjans. El temps, més pols sahariana i núvols prims, les temperatures seguiran altes al mig del dia. I avui felicitats a Alessandra i per molts anys si celebres l'aniversari. Que vagi molt bé, bon dia!